Com a representant de Quart Primera, jo estic molt content d'estar aquí. Dius que no t'agrada planejar-ho tot. Rebutges el temps que hi ha lluny a l'horitzó. Et sents atrapada envoltada com un llop en baixa balança. Et sents a prou. Somrius i t'adoren com un dos superior. T'enfades i dius que cap guardó. Busques algú altre que et qüestioni la raó de no perdre la vida per un petó. Me deixaràs de tenir. Fes a vegades et fa certa por no tenir un nom per tot definició que expliqui clarament per què tornes al meu llit, que puguis entendre que et transformes en that time.